you want me, you know I want ya. I know you want. Targarins i targarines, aquest any, per la festa major, us presentem la recuperació del Ball d'Arquets del barri de la Mercè. El Ball d'Arquets encapçalava la processó de les festes de la Mercè de finals del segle XIX. Era un ball fet per nens que portaven uns arquets florits a les mans. El mestre Güell en va recollir la partitura i el Torn Ferran n'ha fet una nova coreografia. L'associació Guixanet ha promogut la iniciativa i nosaltres les ganes i les hores d'assajos. Avui no hi som totes ni anem vestides per l'ocasió, però per la nit del tararot i l'eixida descobrirem com és aquest ball targarí desaparegut que hem recuperat amb tota la il·lusió. Som al Ball d'Arquets del barri de la Mercè. Visca la nostra patrona i visca la festa major!